Bé, si us sembla, donem inici a l'acte de presentació del programa electoral de Compromís. Moltes gràcies a totes i tots per vindre. Just està bé que ploga, perquè fa molts dies que no plou, però bé, plou amb coneixement dintre ja, no com algunes vegades. Benvinguts a Regat. S'assenta amb mi el número 2 de la llista, que és Vicky Simó. Us presentarem el programa. El programa l'hem estat repartint ja per les cases i està sencer en la web de Compromís. Està sencer. Bé, hem preparat un xicotet de presentació. En aquest cas no podia faltar l'equip, perquè un candidat o una candidata sense equip no va a cap de lloc. Els coneixeu pràcticament de tots: Vicky, Blai, Noelia, Joan Miquel, Imma, Aitor, Ferran, Mireia, Eloi, Àngela, Roser, Nicolau, i com a suplents que han pogut acompanyar-nos està el Toni Almodóvar, Josep Antoni, Ana Mari, Eduard i Dolors. La foto fa dues persones, que aquestes són l'equip que ens acompanya per veure si trobem la confiança del poble. Fa 4 anys, en el mateix escenari, si els que vau assistir recordareu que vam presentar com se trobaven els comptes de Pedreguer, que enfrontàvem un repte prou important perquè estaven prou malament els comptes. El que hem fet i que presentem a la ciutadania és una gestió feta amb responsabilitat i treballat, una bona gestió. Durant la legislatura, el que hem pogut aconseguir és reduir a la meitat el deute municipal. Hem aconseguit pagar en temps i forma els proveïdors, que era una de les coses més sagnants que hi havia. Hi havia persones que estaven tardant entre 12 i 13 mesos en cobrar, persones del poble, en comerços, que van estar a punt de tancar algun comerç. Ara cobren en menys de 30 dies, que és el que marca la llei. Hem assolit superàvit, que hem dedicat, entre altres coses, als pressupostos participatius, que portem ja 3 edicions i cada any hem augmentat l'assignació. A Benestar Social, que en 4 anys s'ha augmentat un 1.200%, hi havia una assignació de 18.000 euros i entre Foment de l'Ocupació i Benestar Social ara se'n dediquen 238.000. Hem fet plans d'ocupació, beques salari, com sabeu, i també hem augmentat, que tenien congelat des de fa 3 o 4 anys, els convenis o les subvencions a les entitats esportives i culturals. En les gràfiques que teniu així podeu veure en el coloret taronja són les anualitats que hem governat. Com el deute per habitant l'hem reduït a la meitat. A nivell de comarca, dir-vos que el deute està el doble que en Pedreguer, el deute per habitant. El percentatge del deute, el percentatge sobre el pressupost, s'ha reduït també a la meitat, està a nivells de 2002, com podeu observar. I això s'ha traduït en el resultat de tresoreria del romanent. Com vegeu, la punta més baixeta era el 2010, s'havia arribat a quasi 1,5 milions de romanent negatiu, i el 2013, que és per 2014, està en 1.600.000 de resultat positiu, que és el que ha permès, el que us he comentat, entre altres coses, dedicar més diners a benestar social, a l'ocupació, etc. El gran problema del poble, com és el gran problema a nivell de país, són les persones que n'hi ha aturades. Com vegeu, ha baixat respecte al principi de la legislatura, però es manté en els 717 persones aturades. Al 2012, fa 4 anys, al desembre, n'hi havia 700 persones aturades. Ha augmentat un 10%, en 17 persones, que és un 2%. En canvi, si observeu la columna blava oscura, el 2011 van augmentar en un 200 i pico % les persones aturades. En aquest cas, el que sí que s'ha fet és aplicar polítiques de foment de l'ocupació per a pal·liar, en la mesura del possible, la situació d'aquestes persones. Per exemple, les beques salari ha hagut entre els 3
plans que hem portat a terme, 145 persones del poble que s'han pogut acollir a aquestes beques salari, que ha pal·liat una miqueta la situació que estaven. Cal dir que aquestes persones no baixen el nombre d'aturats, perquè com són beques salaris, segueixen en la llista d'aturats. Aquest és el principal problema que té Pedreguer, avui per avui, com tota la romànica del país, és les persones d'aturats. A banda de les dades econòmiques, durant la legislatura també hem potenciat molt, a més era interès del nostre partit de Compromís, el que és la informació, la transparència i la participació ciutadana, que brillava per la seva absència. Ens vam trobar amb una web que estava allí en color negre i no hi havia res més. Aleshores, el que sí que hem fet és aplicar aquestes mesures i potenciar-les. Alguns exemples és l'aplicació mòbil, que la ciutadania està enterada d'immediat de les coses que es fan en el poble. És Pedreguer Report, hi ha unes 600 persones que se l'han baixat. La xarxa lliure d'internet, això comentar-vos que és la Wi-Fi. La Wi-Fi n'hi ha vora 400 vivendes que s'han acollit també a la xarxa lliure d'internet. El butlletí municipal La Sala, també va ser decisió de l'equip de govern tornar-lo a traure i ahir també està informada la ciutadania. La presència a internet ha pujat molt, com sabeu, per les xarxes socials i per la web. Cada regidor té un correu al qual es pot dirigir tot el ciutadà i tota la ciutadana que vulgui. Des del 2011 només es va constituir l'Ajuntament gravant els plenaris. Això a voltes és un inconvenient perquè hi ha ben poca gent als plenaris, com que ara els gravem ben menys gent perquè s'espera un poc en casa. I assemblees ciutadanes també se n'han fet, al principi de la legislatura per a comunicar a la gent com estaven els comptes, al final també, i pressupostos participatius que, com els he comentat, portem 3 edicions. I hem deixat d'enllestir diversos projectes que es finalitzaran en la propera legislatura, com són el Pla General, que es va aprovar l'exposició pública la setmana passada. Convé que estiguem atents per a quan estigui en exposició pública, perquè hi ha 45 dies per a que la gent pugui participar. La millora de l'espai cultural, hi ha una subvenció que havia de començar en febrer, que encara no ha començat, però començarà. Pavelló cobert, també es va aprovar la setmana passada l'adjudicació de les obres i, entre altres coses, la Unió està demanant també una subvenció per a unir el polígon a través d'un pont. Això són exemples de les coses que estan pendents. Fins així és el que s'ha fet durant la legislatura. I ara ve el que seria el gruix de les propostes que Compromís porta per a aquestes eleccions. Explica més o menys com ha funcionat la replega de les propostes, perquè el que ens interessava, com hem dit a Compromís des del principi, és la informació, la transparència i la comunicació amb la ciutadania. Això va ser sobretot a partir del 2007, quan vam crear la web. A partir d'ahir vam posar totes les informacions als ciutadans i de cara a elaborar el programa estem tot el col·lectiu molt satisfets i contents perquè l'hem obert. Tot el que veuran ara són propostes, la majoria d'elles, més de 70, que han sigut propostes dels ciutadans i ciutadanes a través d'assemblees participatives, que n'han fet 2, a través del portal d'internet que han anat posant les persones que pensaven que podia fer-se per Pedreguer i a través del correu electrònic. O sigui que les propostes que han fet, que és un tast, perquè el programa que hem repartit n'hi ha més i com he comentat en la web també està tot el programa, n'hi ha més d'aquest estil. Ho hem dividit en 4 blocs. Un compromís amb les persones, compromís amb la participació i la transparència, compromís amb l'entorn sostenible i compromís amb les oportunitats, que seria el bloc més econòmic. Pel que fa al compromís amb les persones, com podeu veure, n'hi ha, per exemple, el que hem volgut, així estaria englobat el que és educació, sanitat, oci, esports, i tot el que volem oferir és tot embolcat, que tot estigui relacionat i que estigui la igualtat que empelta totes les àrees del compromís amb les persones. Per això potenciarem l'àrea de la dona i el Pla d'Igualtat Municipal, que s'ha aprovat durant aquesta legislatura, el potenciarem, entre altres coses, per exemple, com que pensem que és una de les coses més importants i que està, com sabeu, produint moltes baixes de persones per aquesta lacra que tenim,
la proposta de compromís és que aquesta àrea l'assumisca directament l'alcaldia per a que pugui estar en totes les àrees l'àrea de la dona. Després hi ha una sèrie de propostes, com són establir un servei d'autobusos i un programa de beques per a l'estudi, per a la gent jove, seguir incrementant els recursos destinats a benestar social i foment de l'ocupació, el que he comentat del 1.200%, seguir augmentant-ho, crear una borsa de vivendes de lloguer social, posant-se en contacte amb els bancs i exigir que les vivendes que estan buides es puguen fer d'alguna manera algun conveni perquè es puguen dedicar a lloguer social, organitzar recollides d'aliments a nivell local en connivència o en paral·lel a la tasca que està fent Càritas, dinamitzar la biblioteca municipal, crear un esdeveniment cultural per a nodrir un dels diumenges especials del mes. Això el que vol dir és que podem potenciar, perquè quan a Pedreguer es fa un diumenge, sabeu que la plaça s'ompli. Doncs la idea és fer les coses i esdeveniments que ja se fan i crear-ne de noves per a potenciar el Pedreguer els diumenges, per exemple. Una idea seria aquesta. Juntament amb el rastre, fer alguna cosa per a que se dinamitzi. Mantindre el suport que ara donem a l'esport. Per exemple, estem mirant, perquè n'hi ha, sabeu que tenim un teixit associatiu impressionant i un dels col·lectius que ho té més difícil de practicar l'esport és el club ciclista. Estem mirant a veure si en el polígon es pot fer alguna cosa per a que es pugui tirar endavant aquest esport. Habilitar un espai per a xiquets en risc d'exclusió social o connectar el poble amb l'Hospital de Dénia a través d'autobusos o d'alguna manera. Aquestes són algunes de les mesures que ja dic, no són de les 4 o 5 persones del col·lectiu, sinó que han anat fent-nos arribar les persones del poble. Pel que fa a la participació i transparència, anem a seguir potenciant aquesta àrea i treballarem per arribar als primers llocs estatals pel que fa a transparència municipal. Hi ha uns paràmetres que fa una organització internacional, ja en complim bastants, intentarem complir-los al 100%. Mantindrem el que estem fent pel que fa a transparència i participació i posarem en marxa iniciatives com les consultes i assemblees ciutadanes, potenciar-les, els pressupostos participatius, mantindre'ls, i introduir les obres en participació, que és que cada projecte que es faci municipal o d'obra, obrir també una finestra per a que la ciutadania controle tot el procés d'aquest projecte. Que no passen coses, jo crec que es queden paralitzades, no se sap ben bé per què. La creació del defensor del ciutadà, per exemple. Després també seguirem potenciant les tecnologies de la informació i la comunicació, les TIC, per a realitzar els tràmits administratius. Ja fem administració electrònica, ja està en marxa. Fa 2 anys ens van posar com a exemple d'èxit en la comunicació electrònica. La emissió en directe dels plenaris, ara estem gravant-los, però el que podem fer és que poder fer-los en directe a través d'internet o ampliar la xarxa lliure d'internet perquè ha sigut una mesura que ha tingut molt bona acollida i la gent està utilitzant-la molt. I després farem realitat el portal de dades obertes. Un portal de dades obertes és on figurarà des dels pressupostos que ja figuren però més desglossats fins als jornals i als salaris dels polítics, dels responsables polítics, o el que comentàvem de les obres que estan fent al poble que estiguen en un portal de dades obertes. Pel que fa a les oportunitats, així serien el que són les mesures econòmiques, financeres. Seguirem baixant el valor cadastral de les vivendes i la taxa de l'IBI, que de fet la taxa de l'IBI està baixant-se des del 2008, que es baixa fins als anys, seguirem baixant-la, i el valor cadastral ja siga a través de la revisió de la ponència, ja siga a través de demanar el coeficient corrector, que és el que vam fer l'any passat, que saben que estan baixant el valor cadastral un 27%, tenim la possibilitat de tornar a demanar-ho, d'alguna de les maneres es pot baixar el valor cadastral de vegada. Possibilitar la flexibilitat del pagament i l'establiment de plans de pagament per a les situacions de dificultat econòmica, de bonificacions, bonificar els emprenedors, la sostenibilitat i el reciclatge, estudiar la viabilitat de baixar la taxa de recollida de fem al disseminat. Saben que ara el disseminat dins del poble la taxa és de 69 euros i en el disseminat és de 78 euros.
88 euros, però la idea és veure la possibilitat de rebaixar-lo i això està relacionat amb el del reciclatge. Com que pareix que sí que tinga bons resultats, el del reciclatge pot permetre la possibilitat de baixar aquesta taxa, però ja dic que és la viabilitat de baixar-la. Desenvolupar, més que desenvolupar, seguir oferint plans d'ocupació i tallers de formació, constituir tan bon punt com ho permet la legislació, perquè des del novembre-desembre de 2011, per llei estatal, no es poden fer ni empreses públiques ni crear ocupació pública, tan bon punt es puga fer això, farem o constituirem empreses públiques per a la gestió dels serveis municipals. Fomentar el comerç local com a motor del municipi o promoure tallers cooperatius d'agricultura ecològica. Són també algunes de les mesures, n'hi ha més que estan a la web. I per últim, l'últim bloc, que és el compromís amb l'entorn, entre altres coses, mantindre el pacte d'alcaldies. És un pacte que es va firmar farà 3 anys i cada any es fa alguna mesura. L'última és el dels LEDs, que van canviant-se les luminàries. Mantindrem el pacte d'alcaldies per a una energia sostenible local, incentivarem l'ús de vehicles híbrids i electrodomèstics ecològics, repensar els sentits dels carrers d'entrada i eixida del poble i els aparcaments, n'hi hauria que fer un estudi perquè també s'ha demanat per part de comerciants i de ciutadans estudiar l'entrada al poble que sigui d'altra manera més acollidora del que és ara, reforestar amb espècies autòctones els terrenys forestals municipals, crear un nivell forestal municipal de plantes autòctones. Es pot parlar també en les associacions o fundacions que ja existeixen al terme per a fer aquestes mesures. Netejar o requerir la neteja dels cursos d'aigua del poble o dedicar un taller ocupacional, tipus verd i pedra o tipus del patronat que es va fer, que es va acabar al principi de la legislatura, per a la reparació i manteniment de les sendes de la muntanya gran. Aquests són els 4 blocs, n'hi ha més propostes, són algunes a destacar, que engloben la filosofia de lo que el col·lectiu vol portar endavant. Però tot això, la idea és englobar-ho o que estigui tot al voltant, que ho trobareu en el programa en la portada, que és el projecte, un projecte a 4 anys vista, que pensem que és important, que no té d'anar dient coses puntuals o un llistat de coses a fer, tindre una idea per a 4 anys que siga viable i que puga potenciar el que és Pedreguer a nivell econòmic i que és el que ara per ara interessa prou a la ciutadania. Este projecte és aprofitar el potencial cultural, que en té molt, i natural, que també en té molt, del nostre poble per a fomentar el turisme diferencial i experiencial. Diferencial és, per exemple, crear un producte i experiencial és tenir una experiència amb aquest producte. Com? Això és a 4 anys vista. Construir una zona d'acampada o alberg, perquè un dels problemes que té Pedreguer és que si tu fas un producte per a que la gent el pugui gaudir, però després no pot quedar-se al poble per a gaudir-lo, no té massa sentit. Doncs una de les propostes hauria de ser buscar una zona d'acampar o alberg per a que la gent pugui quedar-se. Crear una aula de natura, un centre d'interpretació i o un refugi. Fomentar l'ecoturisme i l'esport de natura. Crear un museu etnològic i d'indústria. Això també estem mirant, hi ha possibles ubicacions, però ja a llarg de 4 anys, per a posar un museu etnològic d'indústria. Això, quan vingui el moment, el Consell Ciutadà o el Consell de Cultura pot reunir per veure quin tipus de museu podria ser. I celebrar jornades d'identificació territorial i cultural. En inici de camí, durant aquests 4 anys, la intenció de l'equip de govern anava per ahir, per això ja hem posat alguna llavoreta, perquè en experiències que van per este camí, com són les valls de retrobament, la ruta de Riuraus o l'agermanament amb Petra. Totes aquestes coses poden aprofitar més del que estem fent tot per a aquest producte, aquest projecte a 4 anys. I això que hem de treballar per un Pedreguer més pensat per a les persones és fer-lo més atractiu, com farem un estudi, però si és viable, perquè això va paral·lel, va aparellat una cosa amb l'altra, que és fer més bonic el centre del poble, com fer-lo més bonic, peatonalitzant-lo. Però, paral·lelament, això té que anar unit a un estudi de veure les places d'aparcament que amb aquesta mesura se llevarien si buscar una solució a aquestes places d'aparcament. Aquest seria el projecte
per a Pedreguer que Compromís presenta a la ciutadania. I a banda d'això, a nivell ja de país, tenim un compromís amb el País Valencià. Això és important, no només votar a Pedreguer per Compromís, sinó també votar a nivell autonòmic per Compromís, perquè així serà més fàcil aconseguir aquestes velles reivindicacions que tenim des de fa molt de temps i que són el Centre de Salut de Pedreguer i rescindir la concessió de Marina Salut. El Centre de Salut de Pedreguer no s'ha fet perquè només té un obstacle, i aquest obstacle és el Partit Popular. No en té altre obstacle, perquè des del 2008 que el Partit Popular li dona la concessió a Marina Salut, des d'aquest 2008 l'únic que fan és tirar-se una pilota a una lata per a fer el Centre de Salut. Marina Salut diu que el fa si li donen diners Conselleria, i Conselleria diu que no el fa perquè té que anar en el Pla d'Inversions de Marina Salut. El Pla d'Inversions de Marina Salut ha estat publicat o s'ha filtrat fa poc i no n'hi ha diners suficients per a fer un centre de salut. Per tant, l'única solució és que assumisca la construcció la Generalitat, la Conselleria. I dic que l'únic obstacle és el PP, perquè en 3 anys, aquests últims 3 anys, s'ha presentat una esmena en Corts quan s'han aprovat els pressupostos generals de les Corts. En aquesta esmena el que es demanava és que s'inclogués la construcció del centre de salut i quan se presenta una esmena n'hi ha una alternativa, o sigui que és possible fer-ho, si no, no es presenta l'esmena. I aquests 3 anys, el Partit Popular, en pleno, tot ha votat en contra de fer el centre de salut. L'únic obstacle és que no torni a manar i està impedint que es faci el centre. Alliberar l'autopista, connectar amb tren la nostra comarca amb València i Alacant. Pense que des del Ministeri d'Interior, el Ministeri de Foment, ja s'han donat compte que el més lògic és el traçat paral·lel a l'autopista i a la carretera. Doncs, si s'han donat compte ja, suposa que seguirem lluitant per aquesta connexió, siga la que sempre hem demanat, que és aprofitant del corredor que ja està fet d'autopista i carretera. Aconseguir un finançament just per a construir un horitzó de vida digna a través d'un concert econòmic responsable, combatre la corrupció i fer que els corruptes tornen tot el que han furtat, posar en marxa un pla d'emergència social i moltes més coses, que això ja depèn exclusivament no només de Pedreguer del poble, sinó que hem d'anar en companyia o en consonància amb les coses. A grans trets, aquest és el programa i les propostes, i vos deixo amb la futura presidenta. Estem farts que utilitzen la política per als interessos d'uns pocs privilegiats mentre retallen els nostres drets. Han fet negoci de tot, de tot. Per a ells, l'educació, la sanitat, els serveis públics són només per a saquejar. Per a nosaltres, són les polítiques per facilitar la vida. Els bancs, que han enfonsat l'economia i tiren a la gent de sa casa, s'han rescatat amb els diners de tots. ¿Y las personas? ¿Quién rescata a las personas? Hay que limpiar las instituciones de corruptos. Abramos cajones, levantemos alfombras, investiguemos para saber la verdad. Plantando cara al poder. No haber impunidad para los que nos han robado. Que los juzguen y nos devuelvan el dinero hasta el último céntimo. La economía tiene que servir para que las personas se ganen la vida, con sueldos dignos para los trabajadores y las trabajadoras, y protegiendo a nuestra industria, a nuestra pequeña y mediana empresa, a nuestros autónomos. Ara ja no ens poden enganyar. Sabem el que han fet i per això sabem el que faran. En aquestes eleccions decidim sobre la política del nostre dia a dia, sobre la política més propera, qui governarà cada ajuntament i qui presidirà la Generalitat. Defensant els nostres drets, defensant la nostra gent. El nostre compromís és actuar amb valentia per a tornar el somriure a la gent. Dóna'ns la força per a fer-ho possible. El teu vot ho canvia tot. Que resumís més o menys l'esperit del que és Compromís i el projecte que presentem a Pedreguer i que ens faria molta il·lusió tornar a poder treballar per vosaltres, és que el nostre compromís és actuar amb valentia per tornar el somriure a la gent,
que el somriure revolucionari, diria Aristòtil. Dóna'ns la força per fer-ho possible, el teu vot ho canvia tot. Moltes gràcies per la vostra assistència i fins a la pròxima. Si voleu fer alguna observació, una pregunta, un suggeriment, alguna cosa... Moltes gràcies també per vindre ploguent, Podríem quedar-nos això. Qué bonito.